diu el Petit Comitè. És un grup... Jo presentar, sisplau, perquè si no s'estarà en l'organ. És un grup mix de música vocal que va néixer fa uns 25 anys a Barcelona. L'integren 7 components que interpreten a capella un repertori ple de temes de diversos autors i estils amb un punt en comú. Són melodies que han estat i seran sempre grans èxits. Si a tot això li afegim una excel·lent posada en escena, adaptacions originals, coreografies diverses i unes pinzellades d'humor, convertim un concert d'aquesta formació en un espectacle únic i irrepetible, on qualsevol persona que assisteixi com a públic pot sortir amb la satisfacció d'haver recordat alguna cançó entranyable dins la seva vida. Avui ens presenten un espectacle ple de música dels anys 80 que ens farà aixecar-nos de la cadira i acompanyar-los ballant. Amb tots vosaltres, el Petit Comitè. Dirigeix el grup una ex-cantaire de la Cabral del Govern, la Mariajo Martí. Rolling, rolling, rolling on the river.
amb una cançó de Boy George, de líder del grup Culture Club, la peça Karma Chameleon. La noche
La vam estrenar fa 2 o 3 anys i recordo un concert que ens va sortir de dedicar el tema a tota aquesta gent que es llença al mar intentant fugir del seu país i arribar cap a un altre lloc on pot ser molt bon, no? Que siguin els forçats. I em sembla oportú avui també dedicar aquest tema doncs, a altres persones que malauradament no podran ser guarides perquè hi ha mort. Estic pensant a Nova Zelanda, on aquesta incapacitat per entendre l'altre i per tolerar-ho ha provocat una desgràcia de grans magnituds. Your face tonight.
farem una peça de Queen. Queen, sona. Don't Stop Me Now. Tonight I'm gonna have myself Si davant l'orquestra en dret ja podeu ballar, eh? I els altres podeu ballar.